Les 7 virtuts envairan els carrers del centre històric per tal de difondre el seu missatge i ajudar-nos a sortir d'aquest estat pecaminós i a seguir el camí de la llum divina, de la rectitud de l'ànima, per dur-nos, finalment, a la gràcia plena. La Quaresma i les 7 virtuts han tancat les celebracions del Carnaval de Reus. El ball, que va ser recuperat fa 4 anys, el du a terme la Germandat dels 7 Pecats Capitals. Bé, és un projecte que vam iniciar fa uns quants anys i en principi era allò inassumible pels costos, però finalment la col·laboració de participació de diverses entitats ha fet possible portar a terme aquest ball i és una satisfacció per la gran acollida que té i ben segur que ara a les 7 quan sortim tindrem el carrer Llobera ben ple de gent esperant que sortim. La dansa conté 8 figures: la Quaresma, la humilitat, la generositat, la castedat, la paciència, la temprança, la caritat i la diligència. Bé, és un ball que la seva intenció és que et doni punt i final al que és les festes de Carnestoltes amb l'arribada de la Vella Quaresma acompanyada de les 7 virtuts. La figura principal és la Vella Quaresma vestida de negre i les 7 virtuts, com són virtuoses, van vestides de color clar. Jo represento la humilitat, al contrari del pecat, la supèrbia. La humilitat fa que tothom es pugui dir que tots som iguals. La música del Ball de la Quaresma i les 7 virtuts l'interpreta el grup Staccato, que els ha acompanyat des de l'inici d'aquesta etapa. El recorregut ha començat al Campanaret, baixant pel carrer Llobera i fent una parada a la plaça Prim. Després ha continuat pel carrer Monterols, la plaça Mercadal, seguint pel carrer de les Galanes, el Pallol i tornant a la plaça. El ball havia de finalitzar a les Peixateries Velles, on s'havia de destapar la Vella Quaresma amb les seves 7 cames. La pluja ho ha impedit i el recorregut ha acabat sota els porxos de la plaça del Mercadal, deixant que sigui destapada el proper divendres, quan se li serrarà la primera cama.